Els usuaris de la R3 de Rodalies que avui s'han aproximat fins a aquesta estació de tren, aquesta estació de Cordavall a les Franqueses del Vallès, ja no han pogut agafar el tren per arribar a la seva destinació. Han hagut d'agafar l'autobús des d'aquella marquesina que hi ha al costat de la carretera, on hi ha una informadora, com ja ha sigut al llarg de tota aquesta primera jornada laborable sense circulació de trens a la R3. Com podem observar, en aquesta façana d'aquesta estació hi ha el cartell que anuncia una d'aquestes actuacions, una de les 8 que s'han posat en marxa, seguint la més important, el desdoblament de la línia, una reivindicació històrica d'aquest territori, però que suposa un mal de cap per als usuaris. Com a curiositat, el servei de bar que hi ha en aquesta estació sí que està obert, però si voleu viatjar des d'aquí, recordeu que des d'avui només ho podeu fer en autobús. De moment, bona puntualitat d'aquest servei, però això sí, tardant molt més que si es fes el mateix trajecte que en tren.